i el que pensem que acabarà succeint és que el conseller qualsevol dia d'estos vindrà a les Terres de l'Ebre, anunciarà una inversió a l'Hospital Verge de la Cinta actual, però entenem des de Movem Tortosa que per molta inversió que es vulgui anunciar a l'actual Hospital Verge de la Cinta, situat al Pla del Sitjà, aquí al centre de la ciutat, la realitat és que aquesta inversió no deixarà de ser un maquillatge i posar pedaços i pedaços al que és un hospital que nosaltres entenem que s'hauria de construir de nou, com se farà a Tarragona o com se també se farà a Girona, un hospital de referència com a una vegueria de Catalunya que aspirem i que volem ser.